La setmana vinent es posa en marxa la tercera edició del grup de criança, impulsat pel Servei de Pediatria de Granollers i adreçat a famílies amb infants de 0 a 6 mesos. Són trobades que es fan online a través de la plataforma Teams i tenen com a objectiu crear un espai per compartir informació i resoldre dubtes. Les sessions seran setmanals i tractaran temes diversos com cures del nadó, lactància, estimulació infantil o primers auxilis. Al final de cada trobada hi haurà un torn obert de preguntes per resoldre els dubtes i compartir inquietuds de les famílies. La primera xerrada serà el 15 de setembre i l'última el 19 de gener. No és la primera vegada que es fan aquestes sessions de criança, que tenen una gran demanda entre les famílies i que, abans de la pandèmia, es feien de manera presencial i des de l'any passat de forma virtual.